Es podria suposar que tots els viatges en globus s'assemblen i que la narració d'un vol equival a la de mi. Això no és cert. Cada viatge té un caràcter especial i presenta un interès particular. De 1000 viatges aeris, no n'hi ha dos que es puguin relatar en els mateixos termes. Thank you.